Cuando eres de la carchofa, has estúpido. Así son el Ara s'anem a fer fotos en ells, però després quan acabem... Moltíssimes gràcies per haver fet cas d'aquesta convocatòria, per estar aquí avui per a lo que nosaltres és un fet important, haver fet el treball d'este vídeo promocional de Castellar Liberal de l'Horta, dels llauradors i llauradores del seu producte i del futur mercat o del mercat que ja anem a començar a tindre ahir fins que tinguem la plaça Figuereta. Donem la benvinguda a senyor regidor Alejandro Ramón i veí del poble, a la regidora de Pobles, Lucía Beamunt, al seu assessor, a l'alcaldessa de Castellar Liberal, Merce Mercedes, i molt especialment donem les gràcies a Vicente Domingo i a Laura, Laura Fernández. Perdoneu-me perquè és que no tinc temps de preparar-me res tal com a mi. Laura Fernández, disculpa, ¿vale? Ara després direm més els vostres càrrecs i demés. Molt especialment dono la benvinguda i les gràcies a totes i tots. És que en aquest temps en el que estaven també restringits i no podien treballar com podien, s'han prestat a les demandes de David Segarra, que és l'artista, és el professional que ens ha fet el vídeo. Moltes gràcies per haver estat atentos i per haver estat disponibles. Anem a veure. Vull nombrar totes les famílies que han participat. La família a la tarda, com de costum, sempre ahir, Amparo, que eres la matriarca de la Sara. Gràcies per tu, per els teus fills, per tot el que sempre esteu disposats a treballar any rere any per l'Horta i per el territori i per tot. Moltíssimes gràcies. Han participat Jaume, que avui és company de l'associació, tampoc pot estar així per causes de salut, el seu germà Toni, que crec que sí que és així, el seu nebot Pasqual Peris. Vull donar les gràcies especialment a Rafael, que sigui molt amable de fer una gran faena de treure la barca al Rabatsol per el canal del Tremolar, que el reivindiquem molt a gust, i va ser impossible navegar perquè no teníem el canal en condicions. Moltes gràcies. Gràcies Xusa, Carmen, Raúl, Pau Triguero, José Luis Triguero, molt especialment també a Julio Pilis, de Sa i Fresc, per estar disponible per nosaltres en tot el que treballes, però jo te dono l'enhorabona perquè sou un exemple a seguir de professionalitat com a llauradors i com a que és possible treballar d'una manera sostenible la terra, oferir-nos uns aliments de primeríssima qualitat i estar sempre també disposats en tota la vessant social. Moltes gràcies. Moltes gràcies especialment a Bruno, a Laura, també no solament per haver sigut lo suficientment valents de dur endavant un projecte agroecològic en el poble, apostant per el poble, apostant per les terres del poble i oferint-nos l'alimentació que ens oferim. No sé si me dice ningú. Em sembla que no m'ha deixat a ninguna persona, veritat? Bueno, sí, me dice una persona importantíssima. Pepa, la nostra Pepa, versadora del Tremolar i la cuidadora del canal del Tremolar i de les herències marxarenques. I ara sí que crec que no me dice a ningú. Si me dice algú, perdoneu-me. Sí, volia donar també les gràcies a Piero de Ferai, que està treballant també colze a colze, perquè totes aquestes coses que pareixen tan senzilles són complicades de dur endavant i si no tingueren la complicitat d'altres organismes i associacions i gent tan superestupenda, fent un treball tan estupendo, com CERAC i demés,
seria molt difícil dur-los endavant. Dono gràcies als meus companys i companyes d'associació que treballem com no està escrit, a tranques i barranques sempre, i que mai se queixen i que sempre estan ahí. Si no fora per totes i tots, no podrien tirar això endavant. I vos convido a que s'acosteu també a l'associació perquè entre totes i tots podem fer treballs molt interessants per tindre un poble com desitgem i com se mereixen tindre. Bé, ara, sense més, li vaig donar pas a Marieta, com li dic jo, a Maria José Andrino, que és una dissenyadora, membre de l'associació, la que edita la revista de l'associació, la que sempre està treballant també a Destall, perquè li demanem uns plaços d'ahir passat ja per fer les coses, i mai recula, sempre està ahí. Ella ens va presentar una etiqueta que hem fet. Farem una sessió per explicar als comerciants. Els comerciants avui a aquestes hores era impossible que estigueren aquí. Farem un treball en els comerciants, en tot tipus de comerciants del poble, perquè s'adherisquen a aquest projecte, per a buscar les complicitats i la manera de treballar en conjunt en tots els comerços, que el mercat sigui el motor per a reviure els comerços del poble. I hem fet una etiqueta i farem un treball ahir xulo. Se m'ha oblidat donar les gràcies al Consell Agrari, que els hem convidat amb molt de carinyo, però personalment jo no he pogut contactar amb ells, els hem enviat un correu, però avui no n'hi ha ningú, perquè han fet un treball extraordinari cedint-nos... Bueno, perdó, tu eres el vicepresident, però jo, com tu, perdona, és que tens tants títols, fill. No, me referia a la gent de que jo he tratat, Silvestre Ginent i companyia, que ja farem una nota personal o escriuré per agrair-los, perquè ens han cedit el dron per poder fer unes imatges xules, i també a la regidoria de participació, que fa 2 anys en la subvenció de participació hem pagat aquest treball del vídeo, d'acord? Bueno, ara sí, Marieta, per favor. Després de Marieta vindrà la dissenyada, que ens explicarà un poc el que li havien demanat, el que ella ha entès, el que ella ha vist, el que ella ha adaptat i el que ha plasmat en el vídeo. Molt bona vesprada. Al finalitzar el vídeo tenim una taula de debat o de reflexió en companyia de Vicente Domingo, que és el director de CEA, en companyia de Laura, que també és directora de polítiques alimentàries. Laura Fernández, directora general del Consell Europeu d'Alimentació. Ok? Vale. I el regidor d'Horta, Canvi Climàtic i no sé quantes coses més, Alejandro Ramon. Vale? Jo ja me callo. Bona vesprada i anem a disfrutar. Bona vesprada. En primer lloc, com sabeu, se vol fer un mercat així en la plaça Figuereta i a mi se m'ha encarregat plasmar un poquet com se volia este mercat. I el primer que jo volia treballar va ser un poc la conciliació entre venedors i llauradors, perquè hi ha un poc de rifirrafeixina, un poc de recel, de que si jo tinc una tenda i hi ha un mercat, tot el món va anar al mercat i la meva tenda no vol vindre, per a que tots formem part d'aquest mercat, que no siguin només o de llauradors o de venedors, sinó que tots puguem estar allí i que puguem ser tots un equip i no totalment el contrari, enemics. Un poquet plasmar la nostra terra, que al final és el que som. I no sé, en definitiva, crec que parla per mi, no? Per això el títol també formes part, per totalment, és que era el concepte totalment, que tots puguem formar part, que ningú es quede fora. I crec que cada un, el té que entendre com una mateixa, per a que és el que al final se va veure inclòs cada un ja, si vols,
des del mercat. I crec que això és tot. Ja. I ara David, per favor. Gràcies. Moltes gràcies. Hola, molt bona vesprada. Molt breu, vos resumiré els conceptes bàsics que hem volgut plasmar en el vídeo. Quan des de l'associació m'expliquen que volen fer un vídeo que parli del projecte de mercat de la plaça Figuereta, d'un mercat de proximitat, un mercat, com has explicat, de productors, de venedors, d'ací locals. El que em planteja, sent de fora, perquè jo soc de València i visc al Saler. Jo crec que fa 20 i algo anys que vaig començar a enamorar-me de l'Horta, sobretot de l'Horta de la Punta, d'Alfera d'Incorts, després de Benimaclet, Almoralla, Almàssera, i el que jo veia és que l'Horta, i ja no l'Horta, sinó el poble de Castellar lo Liberal, és molt desconegut en València. És a dir, si jo mateix, que porto 20 anys, 20 i pico anys, relacionant-me amb l'Horta, fent documentals sobre l'Horta, treballant, estimant l'Horta, no sabia pràcticament res abans de viure en el Saler. Clar, des que visc en el Saler, ara m'he donat compte que això és un tresor. Que Castellar lo Liberal no és només un poble i no és només un Horta, sinó que és un tresor. I per què és un tresor? Perquè jo la compare. La gent quan pensa en l'Horta pensa en Almoralla, pensa en Almàssera, en l'Horta Nord, que és la més gran, la més productiva, i si pensa en el sud, pensa en el Palmar, en el Saler, en l'Albufera, en les Barquetes. Però què és el que té Castellar lo Liberal que no té cap altre poble? El que té és que té la unió de tot. És un poble que és València, que és poble, que té Horta i que té Marxal, com s'ha dit, té Marxal, té Arrossar, té el Parc Natural de l'Albufera. Quan tu estàs gravant així o quan estàs treballant en l'Horta d'ací, te passen per damunt àguiles, te passen per damunt flamencs, perquè estem a prop del Parc Natural. El vídeo, en definitiva, el que vol és resumir que Castellar lo Liberal és Horta, és València i és també Parc Natural, Albufera, Marxal i Arrossar. Aquest és un poble d'una manera molt resumida, presentar-li al món, presentar-li als valencians, presentar-li a la ciutat de València i a la comarca que és Castellar lo Liberal i que dins d'aquest poble, primer ficar-lo en el mapa i després dir que aquest poble és un tresor, que aquest poble té un context de producció agrícola important, que té tots aquests valors i que és per això que és necessari cobrir un buit molt estrany, i és que a aquest poble justament li falta aquest punt de reunió, aquesta plaça i aquest mercat de proximitat on se puguen trobar els veïns i les veïnes de Castellar, però també els veïns i veïnes dels altres puestos. Demà mateix se fa un mercadet, jo soc del Saler, jo vindré, claro, perquè és lo bonico, no? Que puguem estar connectats sense tindre que anar sempre a la ciutat o al centre comercial. Bueno, totes aquestes idees sumades al sentiment d'estima que des de fa 5 anys tinc pel poble, ja que soc veí i no pare de vindre perquè conec a gent d'ací i a la gent de l'associació. I de fet, per acabar, no només és que conec a gent, és que Castellar lo Liberal m'alimenta. Les verdures que jo compre i que jo menge des de fa pràcticament des que vaig arribar ací són de Castellar, estan produïdes en Castellar lo Liberal, és a dir, jo tinc un deute en Castellar lo Liberal perquè sou vosaltres qui m'alimenteu. En definitiva, en tots aquests sentiments i idees, és que s'ha fet el bidet, que és un xicotet bidet, és un bidet humil i xicotet, però la veritat és que està fet en molta estima i sí, agrair a tota la gent del poble que ha participat, moltíssima gent, ha hagut un compromís i un esforç important, i també la veritat és que el del Consell Agrari ha sigut important perquè les imatges aèries jo crec que seran impressionants, per a mi ho eren, que porta 5 anys vivint, però clar, doncs vivim a ras, vivim horitzontalment, no volem. I quan veus des de dalt el poble que teniu i l'entorn que tenim tots, la veritat és que dona gust. Moltes gràcies. Un detall més enseguida. Ens haver agradat fer un vídeo molt més ampli, en molta més gent del poble, en més elements com les façanes modernistes, en més grup gran de gent, però tenien que fer-ho perquè estàvem atocats, perquè és una subvenció i tens que fer-la en temps i forma
si no se la trauen, i estàvem en temps de pandèmia i no ens podien reunir moltíssimes persones. Així i tot, torno a repetir, moltes gràcies a tots i totes les que heu estat disposades. Ara a disfrutar del vídeo. Gràcies. Castelló Liberal és precisament això, un espai de transició entre lo natural, entre lo urbà, que moltes vegades és impensable per a gent de la pròpia ciutat, que a tan poca distància de la ciutat, de la plaça de l'Ajuntament mateix de València, tinguem un espai com és l'Albufera, com és l'Horta, com són els camps. La part de la Marxal sempre ens ha donat aquest aire, digamos, de sud, no? Que hem tingut arrossers, marxalencs, i aquest marxalenc de pura cepa. Castellar Liberal, geogràficament, està situada al sud de la ciutat de València, forma part dels pobles del sud, està al mig entre el que nosaltres anomenem la pista de Silla, Pinedo, el Saler, l'Albufera. Nosaltres podem anar des del port del Tremolar en barca hasta el Palmar o hasta el Perellonet, perquè existeix, diguem, una connexió directa i en una sèquia antigament molt important. Tindre unes costums culinàries pròpies. El meu fill l'altre dia comentava el gust de menjar-te una bona truita i que els amics li diguin «Ai, però com està tan bona?» I que ell diga «No, doncs això és que són quereguilles acabades de collir i estan 40 vegades més bones». O la tomata acabada d'agafar de la mata, o l'albergina, o la calabassa. Tenim tots aquests valors que donen qualitat de vida, que te garanteixen la vida i la salut. Sí, tenim que agrair que moltes costums les mantenim perquè ens agrada, no? Això, estar sentats al carrer, veure passar a la gent, saludar, passar per les cases i assomar-se a veure si estan i dir hola. Saps? Que en molts puestos diuen perquè tots se giren a mirar a veure què n'hi ha dins. I no, se giren a mirar si te veuen i dir-te bon dia, bona vesprada. Jo crec que la ciutat de València, com moltes vegades se diu a l'Horta, ha estat una mala mare per a l'Horta en general, però no ni tan sols de Castelló Liberal, sinó dels pobles que abans existien i que van patir o el Pla Sud o les diferents expropiacions que ha comportat el creixement de la ciutat de València. Són fets que a la ciutat no es coneixen i ni tan sols moltes vegades una persona de la ciutat, del barri de Montoliver de Russafa, no és ni tan sols capaç de situar-te on està Castelló Liberal, si pertany a València, si és un poble independent. Hi ha un greu desconeixement no sols de Castelló Liberal, sinó dels pobles al sud de València a la ciutat. Crec que els temps han canviat, que la cultura territorial, encara que lentament està canviant, però encara seguim amenaçats. Jo crec que aquestes amenaces encara estan ahí i encara falta tindre més estimació i valor per al territori i especialment per al territori d'Horta. Tenim el projecte del mercat de venda directa, perquè pensem que és el projecte redó que ofereix preus justos i l'oportunitat de donar a conèixer el treball i els productes dels llauradors i de les llauradores, ens ofereix a la vegada caminar cap a un model d'alimentació més sana i a la vegada aconseguir uns preus justos per als llauradors i les llauradores, el seu treball i el seu producte. Entenem que el mercat de proximitat és supernecessari, perquè aquí no ha hagut mai un mercat, no n'hi ha tradició, estan tancant les tendes i no n'hi ha relleu generacional. El mercat estarà ubicat en un espai públic que fins ara està degradat i s'aparquen cotxes, se va fer el que se dirà la plaça Figuereta i serà una plaça que ens donarà l'oportunitat de reunir-nos i els dissabtes ens donarà l'oportunitat de tindre un mercat asseat, que tindrà espais per a fer presentacions, actuacions. Pense que és un projecte que en aquests moments pot dinamitzar molt al poble.
parlem de ser pues, un model de transició entre la vivència de poble i la vivència de ciutat, entre la modernitat i lo rural. I també és cert que, diguem, el teixit associatiu del poble, de Castellar-lo-Liberal, els últims anys, els darrers anys, s'ha anat potenciant de forma molt considerable, s'han creat moltes sinergies entre diferents associacions, com bé pot ser l'associació veïnal, però també la Universitat Popular, o els jubilats i diferents associacions, i això fa que pràcticament tots els caps de setmana hi hagi alguna activitat per a la gent del poble, que siga un poble amb molta vida. Així realment l'activitat se pot dir que és frenètica, perquè a la gent li agrada molt estar, compartir, anar, a uns els agrada anar en bicicleta, a altres els agrada cosir, però junts. L'associació del gos ratero, les coses d'això que dius, qualsevol excusa és bona per estar i compartir ratos, i sopar junts, o fer coses junts. Realment l'activitat així de Castellar-lo-Liberal ha sigut sempre molt forta i molt d'això. Cosa que per altres coses trobo que ens ha faltat unió, per això, per almenys, n'hi ha un fum d'associacions i de tots els colors i maneres. O sigui que realment som un poble que ens agrada fer coses junts. És un territori, per mi personalment sempre ho definís, que Castellar-lo-Liberal és territori capital humà, perquè encara tenim una horta productiva amb tots els sabers dels avantpassats, que ens produís i que ens proveu d'aliments de primeríssima qualitat, propers, de quilòmetre zero, i que dona l'oportunitat a innovar la producció i a crear projectes en gent jove, com són els llauradors i les llauradores que tenim en projectes agroecològics. Castellar-lo-Liberal no solament territorialment proveís a la ciutat de València d'un producte fresc, proper, de quilòmetre zero, de primeríssima qualitat, sinó que oferís tots els beneficis mediambientals que València pot rebre, els valors mediambientals que l'horta i els llauradors i llauradores que mantenen l'horta ofereixen a la ciutat, és algo que se té que repensar i posar en valor. Espero que us hagi agradat, que sigui eficaç. Ara aquest vídeo se va difondre tant des de l'Ajuntament, de les distintes regidories, estan al seu servei, en totes les nostres xarxes, tant de l'alcaldia com de l'associació, perquè el que aspirem és a promocionar el mercat i que no sigui solament un mercat per a nosaltres, sinó que Castellar-lo-Liberal pugui ser d'alguna manera centre de tota la contorna per a potenciar aquest tipus d'alimentació. Ara, sense més, Alejandro, regidor, per favor, Laura, Vicente, passeu a la taula i es començarem esta taula rodona. ¿Vale? ¿Dónde estás tú, Alejandro? Sí. ¿Se escolta? Sí. Bueno, buenas tardes. Benvingudes. Gràcies a l'associació de veïns per donar-nos aquest espai per a poder contar un poquet algunes d'aquestes iniciatives que estem portant a terme des de l'Ajuntament. I quasi que després de veure el vídeo, potser podem pensar que
ja què més queda per dir, no? Quan ho hem dit i ho hem vist i ho hem disfrutat, no? Que m'estava jo parlant amb l'alcaldessa, m'estava dient, país mentira, no? El territori, l'horta, el poble que tenim i que a voltes ens costa no ficar-lo en valor, tenim que millor pues, desenvolupar més aquesta sensibilitat no? per lo que és pròxim. Jo, si parlem d'horta, si parlem d'agricultura, si parlem d'alimentació, a mi m'agrada sempre començar parlant d'una anècdota, i és que en el 2019 vam inaugurar, està Vicent Domínguez, el seu director, el Centre Mundial d'Alimentació Sostenible a València, i per aquesta inauguració vingueren moltes autoritats. Entre elles vingué Vandana Shiva, que si no la conegueu és un referent de l'ecofeminisme i és Premi Nobel Alternatiu també, una persona, una dona de la Índia. I aprofitant que estàvem així, pues, la vam portar a que coneguera l'horta de la carretera de Corts, que coneguera l'horta de Castellar. De fet, estiguérem passant la vesprada a Menpat, no sé on està, però la portarem a casa. I ella estava, encantadíssima del que estava veient. De fet, agafaven les tomàquets i se les menjava molt redó, com si foren pomes, o inclús va agafar, me recordo que agafava feixol de garrofa per a plantar-la en l'aigua. Va veure la llavor i va cridar l'atenció i se'n guardar per a plantar en l'aigua. Però el que jo me quedé és en la frase final que ens va dir quan acabàrem aquesta visita. Vandana Shiva ens va dir: si conserveu tot això, esteu salvats. Referència a l'horta de València. I ho dia en el context de que l'Organització de les Nacions Unides, la ONU, pronostica que per a l'any 2050 3/4 parts de la població mundial viurà en ciutats, en grans ciutats com València, i en grans àrees metropolitanes. I el repte per al 2050 i les dècades posteriors, evidentment, serà com alimentar a tota aquesta població concentrada en ciutats en quantitat i en qualitat suficient d'aliments i, a més, en una agricultura sostenible, una agricultura amb una petjada de carboni baixa. I ella deia que el model de València era el model ideal, i és que una gran part dels aliments se cultivaren o fora de la ciutat o inclús en el nostre cas dins de la ciutat, perquè València no és que tinga l'horta proper, és que la té dins, o sigui, l'horta penetra per Campanar, per la Fonteta, per Benimaclet, penetra dins de la ciutat. Entonces no és que sigui una agricultura de proximitat, és que és una agricultura a peu de porta, a peu de carrer. A més, des de l'Ajuntament de València estem desenvolupant també polítiques per a conservar aquesta horta periurbana. Podríem destacar el Pla d'Agricultures Urbanes que hem aprovat just este matí en Junta de Govern Local i el que pretén és revertir aquest procés històric, perquè en les últimes dècades la veritat és que la pressió immobiliària, l'especulació, la bombolla immobiliària ha anat expulsant cap a fora de la ciutat l'espai agrari, i el que pretenim ara és fer el procés contrari, ruralitzar la ciutat amb este pla d'agricultures urbanes i que l'espai agrícola torni a entrar i torni a ser protagonista dels carrers de la ciutat. Per això els horts urbans de Sociòpolis o els horts urbans de Melilla o experiències com les que estan vivint de manera espontània en Benimaclet o en el Cabanyal. El pla d'agricultures urbanes el que vol és defensar aquesta política, defensar aquest model i conservar aquests espais i fomentar-los. I després, tal volta, la política agrària més coneguda en les últimes setmanes i la que se parla en el vídeo és la creació d'aquests mercats de venda directa de llauradors, que recordem, en un principi seran 4, un estarà a Castellar, a Serrere, a l'eixida de la Porta, l'altre estarà junt al Mercat de Colón, l'altre estarà en Melilla i l'últim en Benimaclet. Porto jo moltes setmanes en el ràdio, en premsa, defensant i explicant la idoneïtat i la necessitat d'aquesta ferramenta, perquè al final és una ferramenta per als llauradors que puguen defensar el seu producte. I us volia ficar un exemple per a que veureu la importància de la venda directa. És una notícia que va aparèixer fa uns mesos, abans de l'estiu, que parlava de Lluís. Lluís és un llaurador de l'Horta Nord que havia plantat 2 fanecades de cebes.
Y la noticia dio lo siguiente. Este año, Luis dejará de vender aproximadamente 4.000 kilos de cebollas porque el comerciante que iba a comprarlas le aseguró que no había demanda para el producto. El jueves, cuando el producto ya estaba listo para recoger, el comprador le comentó que ya no las quería. Tras meses de trabajo cultivándolas, el agricultor veía como se iban a echar a perder todo. Això és una història que jo crec que a tots ens sona, perquè així parla de ceres, però passa el mateix en creguilles, passa el mateix en bledes i en moltes collites que el llaurador al final prefereix retobatar-les que vendre-les a un preu ridícul. Per sort, en aquesta història hi ha una persona, que és la neta de Luis, que se diu María Jiménez, que va aprofitar el que són les xarxes socials per a contar el que estava passant. I va oferir a la ciutadania a que s'acostaren per el camp i que li compraren directament, sense intermediaris, a Luis, al seu iaio, aquestes ceres. Sabeu quin preu li oferia el comprador que al final li dirà? Li oferia 0,07 cèntims el quilo de ceres. Sabeu a quan va aconseguir vendre en la modalitat de venda directa Luis de ceres? A €1 el quilo. Gràcies a la venda directa, evidentment a la iniciativa de la seva neta i a la bona voluntat dels veïns, va vendre les seues ceres 14 voltes pel preu que li oferia aquest gran comprador que al final el deixarà. Per això és tan important precisament que creem aquests espais on els llauradors, que al final no els estem regalant res, perquè el llaurador té que pagar les tasses, té que ajustar-se a la normativa i a les ordenances de l'Ajuntament, té que maquinar, té que produir ell aquests hortalisses, perquè un dels criteris obligatoris és que per a poder participar o per poder formar part d'aquests mercats, el llaurador que vende aquests productes té que ser productor, o sigui, no pot vendre productes d'un tercer, només pot vendre els productes que està cultivant. Per tant, el que estem fent és dotar d'una ferramenta, d'un espai, per a que el llaurador pugui defensar la seva collita i viure dignament de la terra, sense intermediaris. A més, aquests mercats de venda directa, com ja dic, milloren la rentabilitat de les explotacions, creen llocs de treball, ofereixen productes frescos i de qualitat als veïns. A més, la venda directa redueix els embalatges innecessaris, estem reduint també l'ús de plàstic, estem tots molt sensibilitzats amb la reducció del plàstic. Són productes més sostenibles, perquè a més són productes de quilòmetre zero, són productes de proximitat, són productes de la nostra horta, no venen importats ni de Sud-àfrica, ni de Sud-amèrica, ni del Marroc. Per tant, la petjada de carboni és molt més baixa i estem d'alguna manera contribuint a mitigar els efectes del canvi climàtic. A més, també aquests mercats poden actuar com a dinamitzadors dels barris, perquè el veí que va al mercat de venda directa, a aquest mercat de llauradors, comprar fruits i verdures. Però després possiblement també diu, ja que estic fent la compra, m'acoste a la pescateria, o m'acoste al forn, o vaig a la tenda del barri. Perquè la gent no només compra en un lloc, al final la gent compra diversos productes i es compra en diverses botigues del barri i diverses botigues del poble. És un punt de trobada també per a que tots ens retrobem en aquestes places, que tenim aquest costum d'anar als grans centres comercials de manera anònima i no saludar a ningú i d'alguna manera perdre aquest costum que tenien els pobles d'anar a comprar, de veure el veí, de saludar, de fer vida de poble, el que diem moltes voltes de fent poble. També és una manera de fer poble. I en definitiva, jo per anar acabant ja, també volia comentar que l'horta d'en Corts, l'horta de la carretera de la Font d'en Corts, de la Fonteta, de la Punta, era una de les hortes que quan entraven a governar estaven més degradades. De fet, tenien una carència molt gran d'aigua i no podien cultivar aquests camps. Evidentment, sense aigua no pot haver agricultura. I la primera, pràcticament, de les decisions que va prendre la meva antecessora en el càrrec, que sigui Cònsol Castelló, sigui crear un pou, que és el primer pou de reg municipal de la història. Mai antes l'Ajuntament de València havia invertit diners en crear un pou, en gastar-se en invertir per als llauradors, i ara el tenim. És un pou que està a l'entrada de la Fonteta, és un pou que està molt proper de lo que és la rotonda dels Sants,
que té un caudal de 80 litres per segon i que aconseguirà que totes aquestes hortes se puguen regar per fi. Estem parlant d'una superfície de 90 hectàrees que tenia un estrès hídric molt gran i que no se podia cultivar i que anem a aconseguir que aquestes terres tornen a ficar-se en producció i se tornen a valoritzar. Per tant, d'alguna manera, per tancar el marc i per anar a acabar, i no ens tindrem més, la política de l'Ajuntament és ajudar a que l'horta torni a tindre els recursos necessaris per a poder ser cultivada, com és l'aigua, com és el pou, perquè cultivar carxofes, cultivar perilles o cultivar qualsevol fruita o verdura en la Fonteta o en Castellar i després vendre aquestes fruites i aquestes verdures en el mercat de Russafa o en el mercat de venda directa de Benimaclet, això també és lluitar contra el canvi climàtic, perquè al final estem consumint productes de proximitat, consumint productes que tenen una petjada de carboni molt baixa i també, a més, estem dinamitzant l'economia local. Estem ajudant a que els nostres veïns i les nostres veïnes, els nostres llauradors i les nostres llauradores puguen tindre una vida digna i també el que voldria destacar és que per fi, amb aquest tipus de polítiques, per a l'administració i per a la societat, l'horta ja no és aquest solar, ja no és aquest espai on se va construir, on se va especular, sinó que l'horta per fi és el que ha sigut tota la vida, que és aquest espai productiu, aquest espai de vida, aquest espai que ens alimenta i el futur del nostre poble, i penso que el futur d'una ciutat com València, d'una gran capital mediterrània. I res més. Bueno, yo no sé si estás bueno, primero yo decirles que estoy encantada de estar aquí, aprendiendo de todos ustedes. Estoy de acuerdo con el vídeo, ya está dicho todo. Está muy bien hecho y lo explica muy bien todos los puntos que has recalcado tú, de cuánto importante es la agricultura de proximidad, de temporada, no solo para fomentar una alimentación equilibrada y sostenible, sino también por toda la función social que realiza. Yo vengo de un contexto más de divulgación de información científica, o sea, nuestra misión es realmente informar y aumentar los conocimientos que la gente tiene sobre alimentos y salud y sobre todo de hacerles entender cuán importante es hacer algo para luchar contra el cambio climático y, digamos, ayudar a nuestra salud y a la salud de nuestro planeta, ¿no? y un poquito forjar nuestro futuro. Lo que veo es que, no sé si se dan cuenta de la suerte que tienen. Yo he vivido 30 años en Bruselas, acabo de trasladarme a Valencia, aunque sigo trabajando en Bruselas, y ahí me doy cuenta que es una ciudad prácticamente de la misma dimensión, pero en que la gente no tiene este contacto cotidiano con los alimentos, con la huerta, o sea, no saben cómo están producidos los alimentos. El contacto que se tiene es en los supermercados, no en los mercados, pese a que existen algunos mercados, obviamente, de proximidad. Ahora hay una inquietud nueva, sobre todo en las generaciones más jóvenes, que intentan retomar ese contacto, porque al final estamos perdiendo la confianza en nuestra alimentación, en la cadena alimentaria, en los alimentos que están producidos, porque hemos perdido ese contacto. Y los agricultores son el actor de la cadena alimentaria que dan más confianza a los consumidores sobre el valor de la alimentación. En estudios que se han hecho en 18 países europeos que se hacen anualmente para ver cuál es la confianza de los ciudadanos en los alimentos y en los actores de la cadena alimentaria, se ve que realmente ustedes son el nexo de unión, que se ha perdido actualmente en muchos países, o sea, y eso no cesará de aumentar si no remediamos, porque efectivamente la población, no solo a nivel europeo, pero a nivel mundial, se va a seguir trasladando, digamos, hacia los núcleos urbanos. Y esa pérdida de contacto es un problema real, con lo cual me encanta ver iniciativas como la que están fomentando aquí de
no perder ese nexo de unión, no perder esa manera de alimentarse que además aporta pues, una red social, una solidaridad que se extiende mucho más allá de la alimentación. La alimentación no es solo nutrición, es muchísimo más. Es cultura, es tradición, es relaciones, es familia, es solidaridad, son valores humanos, es lo que nos hace realmente ser una sociedad productiva y que tiene un futuro. Y de nuevo, yo creo que a ustedes les viene natural lo de respetar el medio ambiente, porque lo viven, ven cuál es la repercusión del cambio climático, ven qué pasa cuando no se le da a la tierra lo que necesita para producir. Eso es lo que tenemos que ganar los que vivimos en las ciudades, y es a través quizás de espacios como los mercados locales en los que podemos tener esa charla, ese contacto con la gente que conoce la tierra y poquito a poco ir admirando esa belleza que tenemos alrededor nuestro y que nos alimenta. O sea que yo, vamos, no sé qué más decir, pero estoy encantada de estar aquí. Muchísimas gracias de hacerme descubrir castellano liberal. Así ya lo tengo y estoy en la Pechino, pero seguramente me vendré por aquí a comprar la producción local, y encantada de conocernos a todos ustedes, y para lo que necesiten, aquí me tienen. Me sentiu, sí, no? Sí, costa més. Me sentiu ara? Sí, ara sí. Doncs així parlaré. Jo visc una espècie de somni fer realitat des de fa uns anys, no? La meva trajectòria professional me porta pels camins de la comunicació i de la solidaritat. I això fa que tropece en Nacions Unides. I això fa que tropece en FAO, que és l'entitat de Nacions Unides per a l'alimentació. I un bon dia, allí en Roma, la sort que tenia jo és que estava en un grup de gent que estàvem ahí calculant coses, disparant, a veure com dir-lo, disparant conceptes potents, ¿no? Per exemple, 1/3 de la alimentación que se produce en el mundo va a la basura. ¡Pam! Para que todo el mundo, para que un maestro de Madagascar y un aviador de Groenlandia lo entiendan, ¿no? Y un día alza la mano y dice, mireu, el director general de la FAO es un señor que le quedan 2 años de mandato, no puede continuar, y él tiene una espinita en el corazón, y es que la FAO, con la majoria de les entitats de Nacions Unides, són entitats on els països parlen amb els països. I ell creu que està en les ciutats l'energia de l'alimentació. I està buscant ciutats per una nova estratègia poderosa i a molt llarg termini, que és vincular més FAO i darrere altres institucions de Nacions Unides a les ciutats. I vaig celebrar i dic, pues allí en València han hagut fa poc eleccions, això era setembre del 15, i hi ha un senyor que, com no n'hi havia majoria absoluta, han estat tot l'estiu ahí, pim, pam, pum, pam, i hi ha un senyor que és enginyer agronòm. Bueno, pues he de dir que n'hi hagué ahí un flechazo de la ciutat a la FAO i de la FAO a la ciutat. I per què vos dic tot això? Perquè el meu punt de vista de les coses des que va ocórrer això en l'any 2015, fa 6 anys, m'ha donat la sort immensa de conèixer què fan altres ciutats arreu del món. En Nova York, en Union Square, tots els dissabtes hi ha el mercat de proximitat, de gent que ve en el seu... però venen des de Connecticut, des de Harrison, és a dir, venen de 80 i 90 100 quilòmetres, saps? I això és proximitat, perquè, clar, hi tenen un recurs, no? I l'únic que puc dir, per no estirar-me molt, perquè soc prou rotllero i li he dit a Amparo que jo cobre per paraula, és que
A veure, n'hi ha un concepte en política que és el chauvinismo. Chauvin, que era un senyor que deia los franceses somos los mejores, los niños franceses son los más inteligentes. Jo odio els chauvinistes i odio la gent que se passa de caramel, no? Però una vegada més ens passa que han de vindre de molt lluny gent amb un nivell estratosfèric, com és la bandana, o no diré bandana, Edward Rubin, Premi Nobel de la Pau del 2007, el coordinador de la IPCC, International Panel for Climate Change, la entitat de l'ONU per vigilar el canvi climàtic, no? O altres persones, jo sé que quan tu vas a un lloc és amable i diu coses, diguem-ne, bones, no ho dic per tu perquè dius coses que els dius de cor, no? Però el que sí que vos puc dir de veres, i vos pot dir qualsevol persona, expert o no, és que gràcies a crear fa molts anys estructures que defenen en defensa del xicotet productor, avui vivim una espècie de miracle de la dignitat i de la coherència. Pronte tindrà, el Tribunal de les Aigües pronte tindrà 1000 anys. La tira de comptar, les estructures vinculades a protegir al xicotet productor. Ma germana va entrar en Facebook. Jo he menjat cebes de Lluís, és Meliana, el pobre, a que sí? Veig esto. És a dir, és que protegint el xicotet productor, ens riurem de la mort. Sortearemos la muerte. No n'hi ha més. Vaig acabar dient-vos que n'hi ha els sesudos enormes, les persones d'allà de la FAO han establert una espècie de ventall nou de 34 àrees de coneixement, no? Impulsats per el CEMAS, tot si ja diu. És a dir, que si volem parlar d'estos temes en profunditat, no sols hem de parlar de nutrició, òbviament, de mercats, també hem de parlar de canvi climàtic, de polítiques de gènere, de desperdici alimentari, de compra pública, de migracions, de Big Data, de 34 cosas, ¿no? Pues como si todos los caminos fueran a Roma. El nexe fonamental de protegir la dignitat de les persones passa per protegir la dignitat del xicotet productor, de les famílies productores. Molta gent no pujaria a un cayuco o a una merda de barca amb famílies, sabent que, no sé si sabeu, que quan la cosa tiren gent al mar. Quan va acabant-se la gasolina, tiren gent al mar. N'hi ha gent que ha vist tirar el seu fill al mar per veure si arriben. Doncs això és un punt. Podien tocar altres més. La compra pública, els plàstics, però el nexe fonamental, que molta gent no pujaria ahí si en els seus llocs d'origen ningú vol deixar d'on ha nascut. Ningú vol deixar del poble que ha nascut mai. Ni en Lapònia, ni en Groenlàndia, els que han nascut a 30 graus sota zero. És igual, perquè estaven en els seus iaios a 30 graus sota zero. Aleshores, si no protegim la dignitat del xicotet productor, estem morts. I connectem directament amb gent arreu del món, amb bona gent. A més, que xafeu la terra, la gente que toca la tierra es que tiene la verdad por defecto. No puede evitarla. Es que sabe lo que vale cada patata, coño. Total, vaig acabar. Tenim un tresorer que cal cuidar, val? I a vegades les coses se fan i per ahí altres van dient el otro día me dijeron, Vicente Domingo, eres un hombre ridículo que hace cosas ridículas. Bueno, viniendo de quien me lo dijo, era un honor, porque, bueno, pues la ridiculez esta es coherencia i dignitat, no? Així que moltes gràcies per convidar-nos, moltes gràcies per el vídeo, continueu en aquestes idees boniques de dignificar la vida així, perquè a més ara sí que vivim una cosa que mai abans s'havia viscut, que això sí que és una passada, que fa 4 dies la gent no pensava en termes globals. Tenim un tresorer que cal cuidar, val? I a vegades les coses se fan i per ahí altres van dir el otro día me dijeron, Vicente Domingo, eres un hombre ridículo que hace cosas ridículas. Bueno, viniendo de quien me lo dijo, era un honor, porque, bueno, pues la ridiculez esta es
és coherència i dignitat, no? Així que moltes gràcies per convidar-nos, moltes gràcies per el vídeo, continueu en aquestes idees boniques de dignificar la vida així, perquè a més ara sí que vivim una cosa que mai abans s'havia viscut, que això sí que s'ha passat, que fa 4 dies la gent no pensava en termes globals. Esta hora tan bonito de un caballo ahí entre dos carxofes, si ho fas ben fet, saps? Tens una connexió amb la resta del món, no? De I això, que bàsicament vos felicite per les idees que teniu aquí, vos anime que continueu fent-les i vos dono les gràcies per la vostra visió i per com cuideu les persones d'aquest poble. Moltes gràcies.